M'havien dit que era pla, això. Esquiant. Oh, Javi! Quina calor! Quina calor! No hi dolor, no hi dolor. No hay dolor. Ay, Raúl. Coll. Voy. Javi, fes veure que no estàs cansat. Som-hi! Vale. Mira com ho fa el Raúl. Mira. Raúl, te tinc, Te tinc. Dos hòsties. Ai. Oh, ternua. Quin escàndol de ternua. Mete'l. Uau, quina neu! Uau!
Molt bé, te segueixo. Diu que millor per aquí. Oh, quina neu més bona. Molt. La pantalla, saps? No és fàcil, eh? Bé.